Cala Justell. Aquesta cala, també anomenada Gestell, és un arenal totalment natural per dues raons. La primera, perquè està inclosa dins de l'espai natural protegit de la Rojala Platja del Torn. Una zona que comprèn un petit tram del litoral que manté una de les platges i trams de costa amb més interès paisatgístic del migjorn català. La segona, perquè és una platja sense serveis i, per tant, només hi trobarem mar, sorra i vegetació. La composició de la platja és força variada al llarg dels 170 metres aproximats de longitud i 40 d'amplada. Les aigües, a les quals s'accedeix per mitjà d'un pendent relativament pronunciat, són tranquil·les i presenten una transparència excel·lent. La cova aquesta i la cova aquella. I aquí arribarem a la pedra aquesta i tombarem allà, quin panorama hi ha, no? Mira, si es veu la d'allò del Torn, com es diu, l'illot. O sigui, tota aquesta pila de barques és que davant hi ha la cova. Apa, doncs ja hem arribat quasi, anem a mirar. Hi ha l'illot, per tant, tot allí a la caleta i allí a la cova. La cova del Llop Marí. A prop de la platja del Torn hi ha la misteriosa cova del Llop Marí. Es tracta d'una cavitat excavada pel mar a les entranyes de la muntanya on podem descobrir la llegenda del llop marí. Aquest és un animal fantàstic creat pel déu Neptú, que atacava els pirates que s'apropaven a la costa de l'Hospitalet de l'Infant i que, segons expliquen, es refugiava en aquesta cova. Sembla que fa anys que va desaparèixer, tot i que algun pescador assegura haver-lo vist encara fa poc. Un cop a la cova es pot gaudir d'un gran espai que sorprèn. Al fons d'aquesta sala hi ha una petita platja que varia les dimensions en funció de l'estat del mar.